La Casa Golferix, o Xalet, com és conegut per les veïnes, és un edifici modernista amb influències mudèjars i neogòtiques. En un dels angles de la casa hi trobem una tribuna sostinguda per 7 columnes. Entrem al xalet per un portal adovellat. Antigament, i coronant les dues sales, hi havia 2 xemeneies, de les quals només se'n conserva una, d'influència gòtica i modernista. De l'altra xemeneia només en conservem imatges on hi veiem un clar horror vacui. A l'interior de la casa trobem diferents elements de tendència naturalista. Per accedir a les golfes s'ha de pujar per la caixa d'escales marcada per un esgrafiat a 2 colors. I si seguim pujant, hi trobem un òcul des d'on es contempla tota l'escalinata. Una gran vidriera neogòtica corona la sala de les golfes fent un joc de llums. La Casa Golferix està dissenyada arquitectònicament per crear un joc d'ombres, llums i volums. Tots aquests elements fan d'aquesta casa un espai únic de Barcelona.